he sortit a buscar falugues, però resulta que eren tan petites que no me n'he adonat i em portava les butxaques plenes d'un polsim i no era pols, eren petites falugues. El meu relat de les falugues les he volgut posar en el seu hàbitat natural, que és la cala de les falugues, que és una cala molt petita del Maresme, i allà és on va un superheroi, que és el protagonista del relat, a enfrontar-se amb elles i amb els seus propis fantasmes. A l'hora d'agafar la faluga, el que em va cridar l'atenció és que són uns éssers minúsculs que es fiquen pels ulls i per les orelles de la gent i els deixen sords. Llavors, com que jo també sóc sord, vaig connectar directament amb aquesta criatura mítica i amb els efectes que causen. Potser a mi també em van atacar les falugues i no m'hi vaig adonar.